non el seu fió. No, no, ni no. No, ni no, una gronça de dol. Ni no. En el seu nin petitó. Nosaltres som un grup de mestres de Palma, elles dues fan feina en aquesta escola, la que estem, Pablo Torres, ella és la Cristina, ella és la Maria José, jo som en Santi, i bé, hi ha un altre mestre més, és mestre de música, que no en Gori, que va fer tota la part de la transcripció de les partitures d'aquestes cançons de Bressol, que formen part del llibre que vàrem editar, que no, no ni nou, una engronça de terreu del món. Aquest llibre va sortir perquè va haver una activitat que es va fer a l'escola Pablo Torres, un Nadal, on unes mares van cantar una sèrie de cançons de Bressol del seu país i van trobar que estaria bé reunir-ho tot un DVD. Se van gravar totes aquestes sonoritats, en total de 8, i bé, després es va ocórrer crear el llibre com a material per poder ser utilitzat a les escoles i una guia didàctica per als mestres perquè poguessin fer feina amb aquest material. La motivació va ser que, bé, era molt curiós el fet de que hi hagués tantes nacionalitats a la mateixa escola durant el mateix any i, bé, ho vàrem voler donar a conèixer perquè això és la realitat que hi ha a les aules de les Balears. És a dir, moltes persones immigrants relacionades amb els mestres normalment d'aquí, de les Balears. Un dels principals problemes que ens varen trobar a l'hora de dur a terme aquest projecte va ser el tema de l'idioma. Moltes de les famílies que canten en aquest llibre ho fan en dialectes que són mals de trobar traductors aquí. I a més, moltes vegades també són idiomes de tradició oral i que no els saben escriure. I aquí va ser on varen començar els nostres problemes més importants. L'idioma que ens ha costat més pena trobar la traducció ha estat el de Costa d'Ivori, que és un dialecte que se diu Koyinake. Uale, uale, li, bala. Yamu yamu ni bala de wole kwa kwa li bale. Eba kuo dine. Eba kuo dine. Els objectius finals, sobretot, eren intentar que s'entengui que hi ha moltes nacionalitats, però en un espai molt petit, que se pot perfectament fer feina encara que les persones siguin de nacionalitats diferents i en llengües també diferents, i que bé, que hi hagi sobretot una interrelació entre aquestes cultures. Foto di ne ma que ni jo li, foto di ne ma di de la ma. Canan jam fare e que ni canan jam fare. Mi nene, nene no que dormi, vou chamar papai do céu pra fazer nene dormi. Les nacionalitats que recull aquest projecte són les de la gran majoria que hi havia en aquesta escola en aquell curs. Enguany n'hi ha hagut d'altres, cada any canvien i s'amplien. Enguany han tingut com a 10 nacionalitats diferents afegides a les que ja han sortit en aquest projecte. Pentura, una dada il·lustrativa molt significativa de la feina i la seva utilització ha estat el fet que molts de professors que nosaltres coneixem que l'han utilitzat han estat contents amb el material. Han fet servir moltes les seves aules, tant professors de música, mestres de ciències socials, etc. etc. A partir d'ara tenim pensat fer una edició ampliada en les noves nacionalitats que han tingut enguany a l'escola. Tenim Filipines, la Índia, Guinea Equatorial, Paraguai. Ser nau afganina, poder vocalina, rumena de boica, ciudna pes no poica. Ren, ren, go away, ren, ren, go away. You will come another day, little children want to be. مدرستي الحلوة مدرستي الحلوة فيها جناتي فيها تربينا قولوا معانا قولوا معانا يا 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 طوال فوتيا واي بوشو باشا del sol plorinyava l'infantó no plora quan ja la no que ta mare
vou